portant tots aquests cavalls. Són nostres? No, putes. Som dels senyors. Violet, l'home ha de tenir la forma que li ha donat el lloc. Vente. Si volen crear un món, ho hem de fer com a Homer i com a Virgili, des del lloc que mos ha fet. Santanyí, agost de 1936. El cel era completament cobert. El vent aixecava la pols del carrer i pareixia que anava a començar un temporal d'estiu. Mon pare, que venia del poble, entrava en sa casa tancant sa vidriera violentament. Un dia mon mare m'ha dit, Blai, no em faris un favor. Sí, ja ho crec. Diu, en lloc d'escriure allà dalt, a dins del quarto, per què no ens escriure aquí baix, de vora jo, per la camilla? No? Jo me cans molt d'estar tota sola. Han assassinat son pare d'en Pau? I vaig agafar una carpeta i vaig seure allà 20 anys. Pau. Qui l'ha mort de ton pare? Ha estat son pare d'en Julià Ballester. Jo, Violet, ja sigui per un do, o sigui, pel que sigui, jo sempre he anat més avançat que els altres. Que he dit de vora menys lluny. Serà la tes no em volen perquè som esperit de l'època, i d'ara, ara començarem a escriure el dia d'ara, i ja està. Santanyí és un poble fascinant que conec com es caix de sa mà, de gent alegre de coi, molt xerradora, entusiasta. Un poble assentat damunt d'un turó que condensa tota l'essència de la terra mediterrània, que dona la mà, esprimint grec, vitalment sicilià, amb un toc d'africanitat interior a la seva ruralia que el fa essencialment suggestiu, encisador. La terra és prima i rocosa de cai vermell, mala de solcatjar tot terrossos. De llavors es pensa, poesia lírica. Jo mai menys no l'he escrita. Mai menys no l'he escrita. Vull dir, llavors, sense jo, tots els meus poemes, tots, conten una història. Que ho farà? Per tot el món, Gabrielet! De valor! I trot que fa més com un ocell que no sé què mira, que et casa d'un olla, et sobreteix! Història, més o manco llarga, bo, més o manco curta, però tots conten una història. Si t'hi fixes. La memòria que mos condueix a anar en el mateix temps, sempre cap endavant i sempre cap amunt, des d'on sempre seguit mos diuen feix-vos completament vius. Completament vius. Volen! Volen!
has quedat dormit?